Tingui un capital, o sigui, el seu capital sigui d'una o més unitats públiques i l'òrgan de govern estigui representat per una administració pública. I a més, és a dir, que més del seu 50% sigui diners públics. ¿Vale? I a més, els seus ingressos no cobreixin el 50% dels seus costos de producció. És a dir, que el seu ingrés vingui majoritàriament d'aportacions públiques. És a dir, aquí el que val és qui posa la pasta. Dona igual quina personalitat jurídica tinguis. Ho dic per entendre'ns. Vale? Per tant, una societat mercantil pot estar en l'article 2.1 o pot estar en l'article 2.2. Un EPE pot estar en el 2.1 o en el 2.2. Un consorci pot estar en el 2.1 o en el 2.2. Però, quan nosaltres diem que compleixi els principis de estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, seran tots aquells ens que estiguin en el 2.1. Per tant, si ens hi sumaran mercantils, si ens hi sumaran entitats públiques empresarials, se'ns hi sumaran consorcis. D'acord? I això és el que està fent la IGAE quan s'està sectoritzant i és que estem patint des de fa més d'un any i mig, doncs ja s'ha de fer així. D'acord? Què vol dir que tinguin situacions de, que, no, que s'incompleixi aquest principi d'estabilitat pressupostària? Només l'estabilitat pressupostària, perquè el compliment dels principis són tres que s'han de complir: estabilitat, sostenibilitat i regla de la despesa. Estabilitat pressupostària, situació d'equilibri o superàvit pressupostari, capítols 1 a 7 d'ingressos, capítols 1 a 7 de despeses menys els ajustos del SEC. Resta d'entitats de l'article 2.2, és a dir, aquelles en les quals l'aportació, diguéssim, no sigui majoritària i no obtingui els seus ingressos del mercat. Llavors estaríem en la situació de posició d'equilibri financer en relació amb el seu compte d'explotació, més menys els ajustos també del SEC. Que estigui complint la sostenibilitat financera. Vol dir que compleixi en aquests moments els, o sigui, que els ratis que ens marca la llei d'hisendes locals, és a dir, el del 75% abans del 110 que ja l'hem oblidat, etc., de tots els ratis d'endeutament. A més, que compleixi el pagament als proveïdors, el seu pagament als proveïdors no superi els 30 dies dels 30 dies que marca la llei de morositat. I a més, que compleixi la regla de la despesa. I què vol dir això? Bueno, doncs que la seva despesa computable d'un exercici, ho dic molt així, d'un exercici respecte de l'altre, no superi la taxa de creixement mig que estableix el Consell de Ministres d'un exercici a l'altre, que era l'1,7% pel 2013 i l'1,4% pel 2014. Això què vol dir? Que el meu pressupost d'aquest any, més o menys els ajustos que ja em determinen, no pugi més la meva despesa de l'1,3% del que tenia l'any anterior. Vale? En termes consolidats de tot el grup. Val? Això és el que diu aquesta llei. A més ens diuen, diu aquesta norma, vaig ràpid i ja vaig acabant, així podem marxar aviat a dinar. Establim una sèrie de mesures addicionals en relació a la llei orgànica d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera que marcava quins eren els requisits per aprovar un pla econòmic financer. El pla econòmic financer és el que s'aprova i té una durada d'un any, no té res a veure ni amb el pla d'ajust, ni el pla de sanejament, ni tot això, altres que tinc, ni en el pla de correcció, sinó un altre pla que s'aprovarà quan incomplim els preceptes de la llei d'estabilitat, qualsevol dels preceptes de la llei d'estabilitat, dels tres que hem dit, amb l'última modificació de la sostenibilitat. D'acord? En aquest cas, si ens passa això, en termes consolidats, de grup, quan ara estic pensant que la Susana està al 85, l'interventora ha de fer un informe, un informe ja el feia, l'informe és que he de fer l'informe en termes consolidats de tot el grup, que una nova prestació d'un servei públic per un sistema d'entitat pública empresarial o societat municipal en termes de tot el grup amb totes les meves societats, compleix aquests preceptes. Això és el que diu això. Aquesta és la novetat, no l'informe. Llavors diu, si succeeix això, si vostè no compleix, en un any ha de fer un pla en el qual, a més del que li deia la llei d'estabilitat, la llei orgànica d'estabilitat pressupostària, ha de treure, eliminar competències exercides per la corporació local diferents de les pròpies o de les delegades. Ha de fer una gestió integrada i coordinada dels seus serveis obligatoris prestats per l'entitat local per reduir costos. Ha d'incrementar els ingressos, és a dir, pujar les tarifes o els preus públics dels serveis que vostè està realitzant. Ha de fer ajustos de racionalització organitzativa o ha de suspendre, si té alguna, l'ha de
bueno, suspendre, eliminar, vaja, les entitats locals menors que vostè tingui aquí, si aquestes no compleixen els principis d'estabilitat, d'acord? O proposar una fusió amb un municipi colindant, val? Això és el que ens diu que haurà de fer aquest pla d'ajust en un any per tornar a la situació d'equilibri i complir els tres ràtios de les tres regles fiscals bàsiques que establia a la llei d'orgànica d'estabilitat en l'article 135 de la Constitució. Si vostè té la desgràcia de no tenir majoria, però com que és molt important aprovar totes aquestes mesures de caràcter econòmic i sobretot els plans de reequilibri, plans econòmics financers o plans d'ajust com a conseqüència dels mecanismes, diguéssim, que vostè tingui que obligatòriament a agafar-se per mesures extraordinàries de liquiditat, no pateixi que si té pressupost aprovat i tenia pròrroga en l'anterior, ho podrà aprovar la Junta de Govern. No caldrà que vagi al ple. Ja se'n cuidarà després vostè de donar-li compte i, a més, de fer la publicitat que toqui, si és el pressupost, evidentment. Això són dues de les modificacions, una de l'article 116 bis de la llei de bases i l'altra de la disposició addicional sisena de l'ARSAL. Bé, no contents amb tot això, tenim un altre escoll. I és que estem obligats a l'1 de novembre de l'any d'aquest any, vaja, a calcular el cost efectiu dels nostres serveis. Ja no aniríem estàndard, tant és, aniríem cost efectiu. Aquest cost efectiu dels serveis s'ha de fer a partir de les liquidacions dels pressupostos o a partir dels estats previsionals d'ingressos i després de la compta d'explotació, si estem, en el cas de que el servei estigui prestat, una societat, una entitat que, no, que estigui subjecta a la legislació mercantil. Per tant, hem de determinar o un concessionari. Hem d'establir quins són els costos efectius, que seran els costos reals, inclouran costos directes i indirectes. En aquests moments no sabem com els hem de calcular, perquè ens diu que serà una ordre del Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques qui ho determinarà. Això xoca frontalment amb el que estableix l'ICAL. La instrucció de comptabilitat per l'administració local, que s'aprovarà, està aprovada, vaja, entrarà en vigor a l'1 de gener del 2015, estableix que dins de la memòria, això ho han copiat del Pla General de Comptabilitat de l'Estat, establia dos apartats a la memòria que, a més dels indicadors que ja posava mar de caràcter pressupostari, s'havien d'establir quins eren els costos dels serveis i de les activitats i posar-los i confrontar-los amb els ingressos que els financiaven, i això suposa un apartat nou de la memòria de l'ICAL. Jo quan vaig veure la memòria de l'ICAL abans de veure això, vaig dir, mira, això és ara això. Per què? I què me fan allà? Fan una plantilla de com s'ha de calcular això. Això no s'ho inventa, ho fan a partir d'una resolució de la Intervenció General de l'Estat de l'any 2011, on establia tots els criteris de càlcul. Si algú no sap com calcular els costos, les activitats, quins són els elements que entren, quins conceptes del pressupost, quins conceptes no pressupostaris, allà està tot. I allà no hi ha dubte de com es calcula això. ¿Vale? Bueno, no hi ha dubte, la dubte és veure quins serveis tenim amb aquesta indefinició de les competències de l'article 26, ¿vale? I quines activitats. Perquè ara quan ve algú em diu, vull fer un projecte nou, dic, a veure, què és? No, foment de no sé què, de qualsevol cosa. No, vigila, posa'm la competència, és a dir, competències esportives, competències... No em diguis que vaig a fer unes jornades de no sé què, no, perquè igual això és complementària. Val? El principal que haurem de fer és veure quins serveis fem, quines activitats i quines podem fer, quines podem deixar de fer. Però quan ho tinguem això ja determinat, hauríem de calcular aquests costos. L'ICAL ens diu que aquesta memòria es farà pels ajuntaments de més de 50.000 habitants i entrarà en vigor pels comptes anuals del 2017. Jo em pensava que fins al 2017 podria fer això només per aquells serveis que es nodrissin amb preus públics i taxes, que és el que diu la instrucció de comptabilitat. I aquí ens ho van fer per l'1 de novembre. Jo vaig fer la consulta a la Intervenció General i va dir que una cosa és el Ministeri i otra cosa som nosaltres. De moment no sabem com es farà aquesta ordre. Però jo crec que el primer exercici és veure quins serveis tenim, quines competències i començar-los a ordenar amb els nostres pressupostos i amb les nostres liquidacions. Val? No és difícil fer això, no és difícil. És simplement posar-s'hi, però has de saber què has d'incloure. Aquesta és la mare dels ous. No? Saber quins són els serveis i les activitats. Per tant, què passa amb aquestes disposicions transitòries i addicionals que ja són serveis que els ha d'assumir la comunitat autònoma en el marc d'aquestes lleis de finançament que no sabem quines són, però que en tot cas jo qualsevol dia els demano que me les paguin, perquè si les segueixo fent des d'un moment que ja són seves,
Val? Aquí haurem de veure què passa amb això. Això està pendent d'aclarir i de resoldre. Bé. Les modificacions... Passo ràpid amb això perquè... A veure, em vaig a veure ara les modificacions dels articles de la llei de règim local, la llei d'hisendes locals. A veure, rebobinem. La llei d'hisendes locals és una llei bàsica estatal, no? Sí. Aquesta llei bàsica estatal va entrar en vigor l'any 88. Sí. Per què estem en la situació que estem ara? Per què no s'ha desenvolupat reglamentàriament la llei d'hisendes locals en matèria de control? Que és que hi havia algun impediment? Per què me diuen aquí lo vermell és lo nou, lo blau és lo que hi havia? I em diu que em torna a regular la definició del control intern i em diu que s'inclourà l'auditoria de comptes de les entitats que es determinin reglamentàriament. Que no hi havia un article que ens deia que el control financer es portaria per procediments d'auditoria d'acord amb les normes d'auditoria de sector públic? Que no hi ha un munt d'ajuntaments que estem aprovant els plans d'auditoria amb norma reglamentària interna? Que no estem enviant al compte general totes aquestes auditories? Perquè jo almenys fa molts anys que ho faig. L'auditoria de comptes no està específicament determinada. En tot cas, no estava específicament determinada com a tal, escrita unes determinades entitats, però sí la prestació i la gestió de serveis públics, com una activitat, com una forma de dur a terme el control financer a posteriori vinculat a la gestió dels serveis públics. Val? En el cas de que no haguéssim fet, o sigui que no s'hagués fet un desenvolupament reglamentari, doncs, bueno, doncs, per què no el va fer? Ja ara em diu que ho farà i que ho farà reglamentàriament, doncs benvingut sigui, perquè si alguna cosa hem estat demanant als interventors des de fa molts anys, és saber com havíem de fer això. D'acord? No entenc per què no s'ha pogut donar trasllat del capítol d'auditoria pública que hi ha a la llei general pressupostària i aplicar-lo a les entitats locals. És que està tot inventat això. Llavors ens diu que establirà els procediments i les normes de control, metodologia d'aplicació, criteris d'actuació, drets i deures de persona controlador. Escolta, hi ha unes normes d'auditoria sota pública des de l'any 73, renovades a l'exercici, des de l'any 77, renovades al 83, que diuen que tenen voluntat d'universalitat i de ser aplicables inclús al sector públic local. I allà defineix quines són les auditories que es poden fer, quins són els deures i les obligacions del personal controlador i quins són els formats dels informes d'auditoria, que són els que estem utilitzant tots els ajuntaments via desenvolupament reglamentari. Això està des de l'any 77. Bueno, doncs benvinguts si ho posen ara, però no és, això no ens ha portat a la ruïna, diguem-ho així. Llavors diu que els interventors han de trametre amb caràcter anual a la intervenció general de l'Estat un informe resum dels resultats dels esmentats controls desenvolupats en cada exercici, etc, etc. Que també ho diran reglamentàriament. I per què la intervenció general? Que depenem de l'interventor general, els interventors de l'UPA. Aquí hi ha hagut una ponència de matèria de personal, no és enlloc que em digui que jo depengui de l'intervenció general de l'Estat. Jo de moment depenc del Ministeri de Hacienda i Administracions Públiques i abans de la Generalitat de Catalunya, del Departament de Governació, però de la Intervenció General de l'Estat, mai a la vida. Jo no sé què farà la Intervenció General de l'Estat amb això, o si aquest moment reglamentari ens canviarà, diguéssim, funcional i orgànicament en lloc de dependència. Però en tot cas això xoca, diguéssim, amb l'article 218. El 218 diu, bueno, nosaltres ja fèiem, allà elevàvem al ple totes les resolucions adoptades per president en contra de les objeccions efectuades, no? Ho fèiem i fèiem també les principals anomalies en matèria d'ingressos, quan les teníem subjectes a la fiscalització per presa de raó comptable. És a dir, nosaltres fèiem els informes de l'article 219 i l'article 218 i els adjuntàvem, diguéssim, i els adjuntàvem al compte general i els portàvem al ple. I fèiem un resum de totes les incidències, jo almenys ho vaig així, des de fa tota la vida, diguéssim. Un resum que va al ple adjuntat al compte general d'aquests informes que jo he fet i que s'han adoptat amb... Això ja m'ho deia la llei. Ja ho feia, d'acord? Jo, l'òrgan interventor elevarà el ple. Home, l'òrgan interventor no va amb l'expedient a sota el ple. L'òrgan interventor portarà secretaria li dirà a l'alcalde que si vol, li sembla bé, el posi l'hora del dia. Jo no m'aixecaré el ple, ja li pot dir. No? Vale. Aquesta és una qüestió. Diu, aquest informe atendrà únicament aspectes i comeses pròpies de l'exercici de la funció fiscalitzadora, diu, sense incloure qüestions d'oportunitat o conveniència de les actuacions que fiscalitza. Algú de vosaltres ha dit si s'ha de pavimentar la plaça d'aquest carrer o de l'altre alguna vegada? No.
Algú li ha dit a l'alcalde si s'ha de gastar els diners en informàtica o se'ls ha de gastar en, no sé, en personal? Nosaltres el que informem és si allò s'adequa a norma o no, no? I en criteris d'oportunitat, deu-nos en guard, per això hi ha el ple, qui aprova el pla, que aprova el pla d'inversions, que aprova el pressupost, mentre estigui entre el pressupost, nosaltres aquí no ens hem de ficar per res. Això ni abans ni ara, jo crec que tot això sobra. Després diu que constituirà un punt independent de l'hora del dia, bueno, doncs em sembla molt bé, i que la corporació local, a través del seu president, podrà elevar al ple informe justificatiu de la seva actuació. Val. Això era el procediment de resolució de discrepàncies. Ja quedava constància a dintre de l'expedient, diguéssim, d'aquesta situació. Que vol que el ple ho sàpiga? No em sembla malament. Això a mi m'és igual. Diu, i si hi ha discrepàncies, ho durà, elevarà aquesta resolució al Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques. Ostres, això em sona una mica a mi, al Servici d'Inspecció i Assessorament de les Corporacions Locals, i m'entra una mica de iuiu, com ho sento. Després em diu que com a òrgan interventor remetrà anualment al Tribunal de Comptes les resolucions i acords adoptats pel president de l'entitat local i el ple de la corporació contraris als inconvenients formulats. Bueno, jo com que ja ho feia, perquè ja els incloïen el compte general, doncs cap problema. No, no tenim problema per això, ho farem. Ara, entra. El Tribunal de Comptes, vull entendre que els òrgans de control estat de les comunitats autònomes, que si ho tinguin previst en els seus estatuts d'autonomia, que són les que tenen la funció fiscalitzadora, serien els que han d'entendre amb aquesta qüestió. Entenc. Val? Pues no seria més lògic que ho enviéssim tot als òrgans de fiscalització i no a la Intervenció General de l'Estat. Vostè fa el compte general, envia tots els informes, envia el del 218, el del 219, aquells que hagin tingut algun problema i que s'hagin de comptar al ple, i a més tots els reparaments i tot a l'òrgan de control, a la Intervenció General. Sobta aquesta regulació. Bé, i ara anem a passar a les últimes mesures de control econòmic i financer que no les he sabut encaixar en cap de les altres. A veure, són curioses algunes d'elles. La primera diu, modificació de l'article 57.3.2, diu, si les comunitats autònomes deleguen competències o subscrien convenis de col·laboració amb les entitats locals, el pagament d'aquestes obligacions que se'n derivin es garantirà amb l'inclusió d'una clàusula que contingui el règim aplicat de les retencions a les transferències del sistema de finançament en cas d'impagament. Em sembla perfecte. Totes aquestes competències que estem fent, suposo que quan determinem quines són les que corresponen a les comunitats autònomes i quines nosaltres, si la Generalitat no ens paga, és que estem habituats a veure la relació de pendents de pagament al tresor de la Generalitat, els hi faran una retenció, em sembla estupendo. Cobrarem abans i no tindrem problemes per la determinació dels coeficients d'incobrables tal com es determina en el següent apartat. L'altra modificació és que l'extinció de deutes de dret públic vençudes, líquides i exigibles entre l'Estat, les comunitats autònomes, les entitats locals o les entitats locals i qualsevol de drets, entitats de dret públic, societats vinculades, etc., dependents, podran realitzar-se mitjançant compensació. Els interventors que estem aquí, els tresorers, jo crec que porten tota la vida compensant deutes, no? Si tu em deus i jo et dec, jo per exemple amb la Generalitat de Catalunya, el que em deu quan me demana sobre que li pagui amb interessos de demora, quan les devolucions de subvencions per exemple del SOC, quan per algun motiu, doncs algun contracte no l'hem pogut complir, home, jo li dic que m'ho compensi amb allò que té el tresor, amb aquells quants milions d'euros que em deu del tresor, no? Que ho estem fent ja, vale, doncs ara queda aquí. I diu que es determinarà reglamentàriament el procediment de compensació d'aquestes competències en salut i educació. Una mica contradiu amb les 57.2, perquè si ja les retindran, ja no caldrà que compensem. Les retenes i me les pagues. No? Aquí haurem de veure com es desenvolupa això. És curiós també que amb el text reforç de la llei d'hisendes locals s'introdueix una norma comptable. La norma comptable fa referència que diu que les entitats locals informaran al Ministeri i al Ple dels resultats dels criteris de càlcul dels drets pendents de difícil o impossible recaptació. Sabeu que aquests són els que disminueixen o incrementen, diguéssim, no? Poden fer variar el resultat del romanent de tresoreria. No diu que els hagis d'aplicar, diu que informaràs. Jo me'n vaig a les normes de l'ICAO, que diu que és el ple que determinarà la informació que ha de retre en caràcter periòdic la intervenció de l'ens local al ple. Home, doncs allò podríem ficar que informem del resultat d'aquest càlcul. Aquest càlcul s'ha de realitzar sobre el total dels pendents, no sobre els tributaris.
És a dir, que inclouríem els deutes que ens té la Generalitat. O clar, aquí diu calculat sobre desprendents de cobrament. No diu de caràcter tributari. Què vol dir això? Que el Ministeri tindrà allà una llum vermella quan tu l'hagis enviat això i tu... Perquè clar, si tu ets un ajuntament una mica curós que realment mires quins són els teus pendents de cobrament i fas un càlcul exhaustiu de la morositat, diguéssim, de la incobrabilitat, lògicament et sortirà més baix. Què vol dir? Que m'encendrà el llum allà a l'oficina virtual i em dirà, hòstia, s'està passant perquè això li puja no sé quan. No hi ha una obligatorietat de fer-ho, simplement diu que informaré. No diu ni com, ni què. Llegiu bé l'article. Jo el primer que vaig llegir, diu, és que aquesta gent estan bojos, no? Com haig de ficar? O imagineu-vos vostès que teniu, jo què sé, una escriptura signada avui i que el venciment del cobrament d'una permuta és el gener. Tinc el dret el 31 de desembre perquè s'ha posat administratiu i en canvi tinc que calcular la morositat de l'exercici aquell a raó de tots els exercicis anteriors d'un 25%. Si la cobraré el gener. I m'enteneu, no? Això no sé a què treu cap. Bé, després diu que la col·laboració i el suport amb la intervenció general de l'Estat i les intervencions locals, això ja està previst a la llei general pressupostària, es regularà per conveni. Aquest és l'únic conveni que pot comportar increment de despesa. Bé, les comunitats autònomes i els òrgans de tutela financera tampoc queden exempts de tot aquest embolic. Llavors ens diuen que han de publicar trimestralment a la seva pàgina web i enviar al Ministeri un informe amb la documentació, tots els actes, les resolucions, sol·licituds, etc., que hagin fet les entitats locals en competències, o sigui, en compliment de les competències en matèria de tutela financera. Sortirà, mira, l'Ajuntament de Vilafranca ha demanat una operació no sé què i li he denegat. A l'Ajuntament d'Hospitalet, pues, ho he fet molt bé i li dono. A l'Ajuntament, això és el que sortirà a la pàgina web de tutela financera i ho demanarà el Ministeri. Bé, això ja estava a la llei d'economia sostenible i, si no recordo malament, també es va modificar amb una de les lleis aquestes de pressupostos de l'Estat o un real decret lleis d'aquests que han hagut, on s'ampliava i es modificava el termini que establia la llei d'economia sostenible si no presentaves les liquidacions, que em sembla que era a partir del mes de setembre. Això es va reduir i es va posar en el mes de juny i s'ha ampliat amb el 212.5, que és que no enviïs tampoc el compte general. Llavors, la retenció no només és la de l'any, o sigui, la de les entregues a compte, sinó també la de les bestretes i de les liquidacions definitives. L'última qüestió que afecta en matèria econòmico-financera seria que aquells municipis que tenen patrimoni públic del sòl el poden destinar a reduir el deute comercial i financer, sempre i quan tinguin aprovat el pressupost de l'any en curs, hagin liquidat l'exercici anterior, tinguin actualitzat el seu registre de patrimoni públic de sòl, ho tingui degudament comptabilitzat el pressupost i el ple adopti un acord on justifiqui que aquestes quantitats s'han de destinar, o sigui, no són necessàries destinar-les a patrimoni públic de sòl i que es puguin destinar a reduir el cost i tinguin autorització prèvia de tutela financera. Si és així, el ple haurà de determinar el termini de 10 anys en el qual assenyar-la posant i posant una quantitat concreta en el pressupost de l'any que s'aprovi després d'haver pres aquesta mesura per anar recuperant el finançament d'aquest patrimoni públic del sòl. Aquesta és una novetat, és a dir, que ens modifica la llei de bases, la llei d'hisendes locals, la llei d'economia sostenible, la llei de procediment administratiu i la llei del sòl estatal. Bé, tot això per què? I jo ja acabo. Per què? És important saber per què es fan les coses. No? Resulta que, si recordeu, nosaltres tenim un problema enorme entre el desenvolupament de competències i les hisendes, la hisenda municipal, i això suposa desequilibris financers que ens porten abocats a la necessària compliment dels principis d'estabilitat pressupostària i societat financera, com no pot ser menys que en totes les administracions, donat doncs, que som un grup d'administracions que evidentment doncs, tenim un problema de gestió important. Bé, analitzant els datos de els ratis que mesuren els compliments i els incompliments dels preceptes d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera pel conjunt de les administracions públiques, poden veure vostès en aquest quadret, i amb això i quatre coses més ja acabo, i cinc minuts, els hi prometo, que l'estabilitat pressupostària i la sostenibilitat financera en percentatges del producte interior brut en termes nominals, que és el que l'unitat de mesura, va passar de l'exercici 2009
de tenir un dèficit pel conjunt de les administracions públiques, inclosa la Seguretat Social, d'un 11,2% del PIB. I en aquests moments, en el 2013, que serà més, però bueno, a la previsió que hi havia, era del 6,5%. En el pitjor moment de la crisi, les corporacions locals, el global de les corporacions locals, sense voler dir que no hi hagi algun ajuntament que estigui desastrosament malament, representàvem el 0,6% del producte interior brut, el nostre dèficit. En relació al 9,4% de l'Estat, que si afegim el 0,8% de la Seguretat Social i tots sabem sumar, i així s'ha anat continuant això. En aquests moments, els ajuntaments, el 2012, teníem el principi d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera en caràcter global, amb el conjunt de totes les administracions públiques, doncs érem els únics que tenien superàvit. En relació a l'evolució del protocol del dèficit excessiu en percentatge del producte interior brut, que és la gràfica que està sota, l'any 99 vam passar, això està en milions d'euros, el deute públic era de 565.083 milions d'euros, aquí tenen el percentatge de participació, l'administració central era 485 milions d'euros i les corporacions locals eren de 34.700 milions d'euros. Si mirem des del 2009 al 2013, com ha anat incrementant aquest 46% del PIB que suposava l'administració central? Pues fins a arribar al 81,3% que té ara, sense els 100.000 milions d'euros de sanejament del sector financer que no estan computats. Vale? Que no estan computats. Estan al 81%. Les corporacions locals van pujar del 2011 al 2012, estan al 4,1%, i s'han mantingut del 2012 al 2013 sense pujar ni un cèntim. L'administració central ha pujat del 73,9% del PIB al 81% i les comunitats autònomes ha pujat al 1,3%. Aquest és el malbaratament i l'endeutament del sector públic. Si ho mirem per municipis, dels 41.000 milions que tenim aquí, gairebé 41.700, Madrid té 7.411.000 milions d'euros. El conjunt de les capitals de província de més de 500.000 habitants en tenim 11.000, la resta de capitals de província 4.000, la resta de ciutats 18.000 euros, els ajuntaments deuen 34.000 milions sobre 831.000 milions de l'Estat. Val? En relació a que, si us recorden vostès, el ministre quan va sortir explicant aquesta llei va dir que ens estalviaríem 8.024 milions d'euros en el període 2013-2019. Si totes aquestes mesures que hem establert funcionen i funcionen bé i el personal realment quan suprimim aquestes entitats no ens l'hem de quedar i tot això, perquè els tribunals de lo social i l'aplicació de l'Estatut de l'Empleat Públic no ens els fa indemnitzar encara que sigui ara 33 dies de 45 i totes aquestes sentències de tots els ens de la Generalitat que han fet reorganitzacions administratives que han hagut de tornar a sacar de tot el personal. Veiem que aquests 8.000 milions respecte del total de la despesa pública no financera que serien dels capítols 1 a 7, el global de les corporacions locals són 60.000 milions, però del global total són 503.000 milions d'euros. Quin percentatge suposa això? Els deixo que facin vostès el percentatge. El grafiquet aquest de l'últim gràfic és la situació de la despesa pública per subsectors, les administracions locals, mantenim el 12,3%, que és el mateix que teníem a la crisi 83 abans del traspàs del sistema competencial a les comunitats autònomes. En definitiva, les meves conclusions són les següents. Primera, les modificacions de la llei de bases i de les competències locals crec que neixen poc madurades amb un entorn de crisi econòmica i pressionat, condicionat al govern central per totes aquestes mesures de conjuntura que els ha obligat la Comunitat Econòmica Europea. Suposa un clar retrocés polític dels municipis, del principi d'autonomia local, del principi de subsidiarietat, de la capacitat d'autoorganització dels governs locals per la gestió dels seus serveis públics i una clara disminució de les matèries d'interès local que podran desenvolupar els municipis. Els problemes d'execució que establia a l'informe que els he fet referència abans sobre el Programa Nacional de Reforma de la Unió Europea al Regne d'Espanya del maig del 2013 jo crec que segueixen sense resoldre. La constatació empírica, numèrica i que els economistes ens agrada fer i que ens he posat en els quadres anteriors, crec que no veig cap altre comentari,
sobre la diferència, diguéssim, de la importància de les mesures que s'haurien de prendre no sols a l'administració local, sinó al conjunt de les administracions públiques. Les mesures de redimensionament i racionalització del sector públic local, que per mi realment són necessàries, perquè a Catalunya tenim 2.511 ens públics, dels quals hi ha 800 i pico municipis. Evidentment, és necessària fer-la. Jo no m'he volgut entretenir, tinc totes les gràfiques fetes. Al conjunt de l'estat espanyol hi ha 18.000 ens, entre ajuntaments, municipis. Evidentment s'ha de fer, però evidentment necessitaria una reflexió de cada corporació local, una mica de veure com algo similar al que està fent l'Estat amb els plans de racionalització i que els ajuda a disminuir, per una banda, les societats públiques de la cria cavallar i, per altra banda, duplica la societat, o sigui, desdobla a DIF i col·loca a l'ens del grup, diguéssim, de l'article 2.2, tot el deute del Rubis, que va sortir a la premsa fa 4 dies, que crea una societat pública estatal només per eliminar ens. Bé, dit això, ens ha quedat posposat encara, queda posposat encara el finançament de les hisendes locals, que no sabem quan serà, però que evidentment suposarà un detriment dels serveis públics. I per mi només cal dir que si fins ara hi havia problemes competencials entre les comunitats autònomes i l'administració general de l'Estat, ara n'hi haurà entre les comunitats autònomes i les corporacions locals. Des del punt de vista del control intern, no aborda a l'àmbit subjectiu adequadament, perd l'oportunitat de donar-li un tractament similar al que fa la llei general pressupostària. Per mi, des del punt de vista dels interventors, hi ha un retrocés enorme al fer-nos dependre d'aquesta manera dels ministeris, quan aquí, almenys a Catalunya, amb totes les dificultats que tenim els ajuntaments, els interventors, fins ara, jo sempre m'he trobat inclosa dintre de l'estructura del municipi on he treballat, amb totes les dificultats. I creieu-me que jo estic exercint des de l'any 89, per tant sé de què parlo, igual que molts companys que estan aquí. Però clar, això de que l'alcalde et digui i ja em diràs què haig de fer demà i ja m'explicaràs que és el que has enviat al Ministeri a través de l'oficina virtual, jo francament en un estat de dret ho trobo garrafal. Moltes gràcies.